Aquí a l'illa de Robinson hem canviat la taula vermella per aquesta taula blanca, que és una mica més pròxima al nostre convidat. Allà hem canviat els temes de ciberseguretat per la literatura i, en definitiva, per una obra que recupera, jo diria que una imatge que potser molta gent desconeix, la d'Avel·lí Artís. Dit així, un podria dir, ah, sí, Antisner. No. Avel·lí Artís i Balaguer. Vida i obra, Barcelona. Diana Coromines, què tal? Bona tarda. Molt bé, bona tarda. La Diana Coromines, doctora en traducció, però a més besneta directa de l'Avel·lí Artís i Balaguer. Sí. Tenia com una mena de cosa al cor de dir he de recuperar una mica la figura d'aquest dramaturg, no? Sí, exacte. És un projecte que feia temps que em ballava pel cap, perquè jo sempre havia sentit a la meva àvia parlar del seu pare i es feia creus que no se'n parlés més, no? Que havia estat tan popular, tan conegut, que cada vegada que estrenava una obra omplia el teatre, no? El Romea, el Principal, el Novetats. Això va passar a principis del segle XX, no? Sí, exacte. Va començar la primera obra, la va estrenar el 1909 i va estar estrenant constantment fins abans de la Guerra Civil espanyola. Era una persona socialment encaixada o era més aviat una persona d'aquelles del món del teatre que a vegades resulta incòmoda per alguns, diguem-ne, coetanis, no? Era una persona molt honesta i molt transparent. És a dir, ell sempre deia el que pensava. La qual cosa... Segurament li reportaria alguna altra crítica, no? Però també era d'aquella gent que generava fílies i fòbies, no? Clar, té la part bona, que sempre saps on ets, no? Una persona que és així, que sempre et diu les coses a la cara, però a la vegada, clar, per les relacions humanes també a vegades crea conflictes, no? Era una persona que tenia fama de geniut, però també això, a la vegada de tenir uns principis molt ferms i de tenir les coses molt clares i de no anar mai per darrere, no? De no tramar aquestes coses que a vegades veiem, malauradament, que són tan freqüents, doncs això, Avel·lí Artís i Balaguer no ho era gens, no? Aquesta, diguem-ne, caricatura que hi ha aquí, no només a la portada, sinó en pàgines interiors, mostra, no sé si una imatge de quan, d'Avel·lí Artís, 40 i poc? Devia tenir uns 30 i poc. 30 i poc? Sí. És de l'època, aquesta caricatura? Del 1912, del ninotaire Passarell. Passarell. Ell en aquell moment es va significar políticament, perquè és l'època també de l'inici de Prat de la Riba, de la Mancomunitat, d'un moviment polític a Catalunya important, no? Sí, ell era una persona que ja de molt jove, de jovenet, ja tenia molt clar el fet nacional i sintonitza perfectament molt d'hora amb els aires renovadors, amb aquest corrent renovador que es comença a gestar a finals del XIX i que portarà el projecte noucentista a la Mancomunitat. De fet, neix el 1881, que és quan neix la revista L'Avenç, i el 1890, que és quan comença l'etapa renovadora de l'Avenç, quan l'agafen Casas Carbó, Massó i Torrents, Pompeu Fabra. Ell té 9-10 anys i ja al cap de molt poc ell ja comença a seguir tot aquest procés renovador, ortogràfic, tipogràfic, ell d'ofici és tipògraf, i de seguida sintonitza amb aquesta línia. I bé, per exemple, quan comença a treballar com a tipògraf amb 17 anys a la impremta Vidal Germans, a la Ronda Sant Pere, que és l'època de la Guerra de Cuba, ell explica en un dels seus llibres que a l'hora d'esmorzar es feien unes tertúlies aferrissades sobre el tema polític, la Guerra de Cuba, i enmig d'una propaganda espanyolista molt ferotge, clar, pensem que en aquell moment l'únic diari en català era la Renaixença, ell tenia les coses molt clares, no? I s'esbatussava amb el seu cap, perquè ell tenia molt clar que els cubans tenien tot el dret del món a ser lliures, a independitzar-se, igual que els catalans. És curiós, no?, perquè al final ell aconsegueix també tenir la seva impremta i tenir el seu negoci propi al carrer Balmes. Sí, exacte. Però Balmes, més amunt de Gran Via, sí. Balmes 54. Sí, per allà a Aragó deuria ser, o... La veritat és que no ho he visitat, sé que és del 54. Sí, Balmes per allà al carrer Aragó. I ell es dedica a la feina d'impressor. Sí, és una impressor que de seguida, de la impremta aquesta Vidal Germans, on era fadrí caixista, passa a ser mestre tipògraf i llavors ja s'estableix pel seu compte i
de seguida es fa un nom com a impressor a Barcelona, perquè realment era un impressor molt pulcre, era com un artesà, no? Realment, Bladé i de Zumbila, que té en el seu llibre de l'exili a Mèxic un capítol dedicat a l'Artís i Balaguer, el descriu com un home del Renaixement, no? Que realment feia la feina amb una pulcritud i a més, amb modernitat també, seguint aquesta línia de l'avenç, amb la qual de seguida se sent identificat, no? Aquesta línia classicitzant, sòbria, no? De tall net. Sempre el veiem amb aquestes ulleres, el que en diem encimballades, no? Que són cavalcades sobre el pont del nas, no? Sí, d'aquestes sense, no? D'aquella època. Sempre va portar aquestes ulleres així, o les fotografies que hi ha d'ell, perquè clar, tu no el vas arribar a conèixer. No. Per cert, va morir a l'exili, a Mèxic? Va morir a l'exili, l'any 1954. Des de quan va viure a Mèxic? Va arribar-hi al 39. Sí. O sigui, els darrers 15 anys de la seva vida ja els viu a Mèxic. Exacte. Però ja no té descendència ella a Mèxic, no? No. Clar, ell marxa a Mèxic amb 59 anys. Ja té 59 anys. Marxa amb els 3 fills que han sobreviscut a la guerra, el Tísner, l'Arcadi i la Rosa. Tots 3 se'n van amb ell a Mèxic? Sí, marxen tots 3 junts. Per sort, la Diana ja torna aquí, millor dit, neix ja jo ja aterro directament aquí. A Catalunya. Sí. Quantes obres va arribar a fer la Valís com a dramaturg? Doncs en va estrenar 28. 28 hores. Quin era el caire de les obres d'en Tísser, pare? Doncs són unes obres que tenen una importància molt gran perquè ell comença a fer teatre en un moment molt difícil en què el teatre català està en crisi després del declivi de les velles estructures i dels temes modernistes. La gent no va a veure teatre en català. A més, també hi ha la competència del cinematògraf, dels espectacles del paral·lel, dels toros, fins i tot. I després és un moment difícil també per la llengua. Però ell comença en el món del teatre el 1909, falta molt poc perquè es publiquin les normes ortogràfiques de Fabra, que serà el 1913, i ell ja ha anat seguint tot aquest procés, i amb l'eina de la llengua ja a punt, clar, ara és feina dels escriptors i dels dramaturgs de fer-la funcionar a l'escenari, i això és un repte molt gran, no? I aquest repte, Avel·lí Artís i Balaguer el resol amb especial encert perquè troba un punt d'equilibri entre el que Bladé i de Zumbila anomena llengua funcional i llengua digna. Llavors és una llengua que és molt pulcra, que s'emmotlla perfectament en la nova codificació fabriana, molt correcta, però a la vegada funciona perfectament a l'escenari, natural... El que avui en diria el català estàndard, per dir-ho així, no? És a dir, quantes vegades hem dit el català estàndard, que és... Però en aquell moment, el català estàndard, clar, és molt difícil de... Tot just s'acaben de publicar les normes, no? Llavors fer que això funcioni a l'escenari... Funcional i digne alhora, no? És a dir, estem parlant de funcional i digne. Exacte, llavors cavila llargament per trobar el mot exacte que funcioni en una rèplica concreta, però buscant dins el geni de la llengua, rescatant paraules molt genuïnes que poden sobtar a l'espectador en aquell moment, però té una capacitat molt gran per col·locar-les en un lloc concret en què per la sonoritat, per l'expressió fonètica, pel context, funcionen perfectament. S'ha recuperat en aquest llibre un bon fragment de 4 obres, no? Sí. Per què has triat aquestes 4 obres? En primer lloc, la primera és una obra molt breu, és com un acte. Com una sairet d'aquests ràpids, no? Sí, estava concebuda com un pas de comèdia i no es va arribar a publicar, llavors vam considerar que era interessant per presentar aquesta novetat. Una inèdita, sí. I després, i a més realment és molt bo, és un diàleg, hi ha 2 personatges, i després són 3 obres que hem considerat les més significatives. Ha estat molt difícil perquè n'hi ha de molt bones també, però esclar, havíem de fer una tria i, per exemple, Seny i amor, amo i senyor és la crítica de l'època i fins i tot més modernament. Amo i senyor. Amo i senyor. Sí, teníem uns títols així amb ganxo, no? És curiós perquè estic veient justament aquest cartell de l'obra amb una munió de gent, de 8-9 personatges, tots ells molt del que en diríem la Catalunya profunda, no? Sí. De fet, ell es va especialitzar en comèdies, era comediògraf, però aquesta potser és una de les obres que és menys comèdia. També hi ha escenes... És costumista, és a dir, entra a fons en el que era, diguem, una mica l'arrel, no? Sí, potser està situada en una hisenda pairal i
però és una de les més bones, realment, i és molt vigent. Aquestes, les 4, són molt vigents. Aquest diàleg també toca Hem tema parlat de Seny i social. Amor, Amo i Senyor. Quina altra és la que vau triar? Doncs comèdia de guerra i d'amor, que a més és interessant perquè és una de les poquíssimes obres que tenim en la literatura catalana, o sigui, obres de teatre, inspirada en la Primera Guerra Mundial. De fet, només n'hi ha una altra, que és d'Ambrosi Carrion, però realment aquesta obra jo trobo que és una meravella, perquè, a més, sempre hi ha un domini del llenguatge fantàstic, tenia molt d'enginy, molta gràcia amb els jocs de paraules, jocs de sentit constants, metàfores que s'enllaçaven l'una amb l'altra, però a més sempre hi ha un missatge profund, social, pacifista, de reivindicació del paper de la dona, que això també és una constant en les seves obres, i en aquest cas el missatge pacifista és molt potent, i una de les coses que m'agrada més d'aquesta obra és el concepte de pàtria, que no s'explicita, però que, tal com parlen els personatges, aflora aquesta idea de pàtria, que de fet surt aquí recollit a la solapa, justament. I és aquesta idea que la pàtria no és l'ambició d'un governant, l'ambició d'un rei o d'un polític, i per tant no pot ser l'excusa per fer la guerra, és quasi una paradoxa, no és una perversió posar això com a excusa. Perquè la pàtria és el que tenim més proper, és el nostre món més proper, els amics, la família, els veïns, i això és una mica la idea aquesta que per assolir un ordre cosmopolita veritable, on totes les persones tinguin els mateixos drets, a ser tractats iguals, a la justícia social, és molt important primer fomentar els vincles nacionals, perquè els humans tenim tendència a sentir empatia amb els que tenim a prop. Aquest és un tema que està més de moda que mai, per cert. Aquí veig entre els actors de l'època que van representar aquestes gairebé 20 caracteritzacions o caràcters de l'obra, hi ha un tal Botzo o un tal Sant Pere que jo, clar, Botzos... Ahir vam tenir aquí en Joan Lluís Botzo i ara, si el pogués tornar a tenir aquí, igual és l'avi d'en Botzo, no? Sí. I tant, no ho he investigat, però sí que hi ha cognoms que realment criden l'atenció. Capdevila, que és més comú, però sí. Munyalons, vaja, no sé, hi ha una sèrie de noms que és curiós, l'any 21 es va estrenar a l'Espanyol de Barcelona. I ja hem dit, aquell molt breu, després les dues que hem comentat, quina ens quedaria com a quarta obra? Les noies enamorades. L'amor, la veritat és que el tenia present a tots els títols, És veritat, sí. Artís i Balaguer, sí, no? Sí. Les noies enamorades. No tots, però sí que és veritat que... I com veia ell, Les noies enamorades? Aquesta és una comèdia més de to sainetesc, i aquesta va ser molt popular, va tenir molt èxit i per això l'hem posat. I bé, se situa a la Barcelona Vella, en una placeta de la Barcelona Vella, i recull una mica la vida quotidiana de la Barcelona menestral. I bé, agafa una mica el motiu de Don Joan, arriba en aquest barri un noi jove que de seguida fa anar totes les dones... I llavors acaba, això, d'una manera molt sainetesca, no? Li paren una trampa i bé, és la més popular, diguem-ne. Sí. Va morir a Mèxic el 1954. En aquella època els fills ja van tornar de Mèxic cap a Catalunya o ja havien tornat? No, van tornar el Pere Calders i la Rosa Artís, van tornar l'any 62 i el Tisner el 65. L'Arcadi es va quedar allà ja. Ja es va quedar a Mèxic. Doncs avui hem tingut aquí a la besneta de la Balia Artís i Balaguer, la Diana Coromines. Tenia una mena d'obsessió per fer un llibre sobre el seu besavi i ha aconseguit fer-lo. És un llibre que recupera fragments interessants dels diaris de l'època parlant de la Balia Artís i Balaguer i també recull 4 fragments de 4 obres molt interessants. 4 obres senceres, Senceres. Doncs aquestes obres senceres les teniu aquí, tots els diàlegs que són, la veritat, molt interessants de llegir. Gràcies, Diana, per estar avui a l'Illa de Robinson i explicar-ho. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres el que fem ara és una pausa, després de la qual tornem amb una altra entrevista interessant com aquesta.